Benvingut a Més que viure. M'alegra tornar-te a trobar. Avui vull explicar-te una història. Es tracta d'un home inquiet, emprenedor, optimista, amb ganes de fer coses. Cada dia, amb la seva esposa, planejaven la manera de poder deixar la fàbrica on treballava i emprendre el seu propi negoci. Estaven tan entusiasmats amb aquest projecte que no els quedava temps per veure la tele, llegir els diaris o reunir-se amb amics per sortir junts. Estaven tan centrats en el seu objectiu de planejar i muntar el seu propi negoci que s'havien desconnectat dels esdeveniments socials de la ciutat i del món. Quan sortia de la fàbrica on treballava, dedicava tot el seu temps i totes les energies al negoci que estaven planejant obrir. Va sol·licitar tots els permisos necessaris, va visitar i va negociar amb els proveïdors que li van semblar millors i va buscar un petit local on instal·lar l'activitat empresarial que estava projectant. Va aconseguir llogar una caseta que es trobava en el lateral d'una de les carreteres amb més circulació que sortien de la ciutat. Van contractar paletes, van acondicionar el local com a restaurant, van comprar el mobiliari necessari i van fer els tractes amb els proveïdors pel moment de començar la seva activitat. En poques setmanes van poder obrir el seu negoci i renunciar a la seva ocupació a la fàbrica. Tant ell com la seva dona van treballar molt dur per fer funcionar el negoci. Al principi només servien menjar al migdia. Com el menjar era molt bo, es va córrer la veu i al cap de molt poc temps no donaven a l'abast per atendre les peticions de reserva que rebien. Tenien clients a tota hora. Van haver de buscar empleats que els ajudessin a atendre tots els comensals. Els caps de setmana els arribaven tantes sol·licituds que havien de reservar taula amb antelació perquè no cabien en el petit menjador. Això els va portar als nostres amics a plantejar-se una ampliació del negoci i la contractació de més personal. Al cap d'uns mesos, els guanys van ser suficients perquè poguessin deixar el lloguer i poguessin comprar el terreny i l'edifici en el qual es trobava el negoci. Els beneficis obtinguts amb la marxa del negoci els va permetre enviar el seu fill a la universitat. Estaven orgullosos i asseguraven als seus amics que en graduar-se el seu fill es faria càrrec del negoci i així prosperaria encara més. Entretant, el fill estava a la universitat. Van seguir treballant dur com venien fent-ho fins aquell moment. Per facilitar l'estacionament dels cotxes i l'estada dels clients, van llogar el terreny del costat i el van acondicionar com una zona d'aparcament. Van posar un enorme rètol lluminós sobre el local i van contractar la col·locació de diversos cartells publicitaris a les carreteres adjacents. Amb tot això, els clients es van multiplicar encara més. Va arribar el tan anhelat dia en què el seu fill es va graduar a la universitat i van tornar a casa. El pare estava feliç. Però el fill, al veure en què s'havia convertit l'humil negoci, li va dir alarmat: "Papa, no t'has assabentat de les notícies?" "Quines notícies?" contestà el pare estranyat. "Estem travessant una crisi financera molt greu. L'economia del país està realment malament i molts podrien anar a la fallida. Ho han anunciat des de fa mesos per la ràdio, la tele i la premsa. No ho has vist?" "No, no, fill", va dir el pare pensatiu. "No he tingut temps per això. La teva mare i jo treballem tot el dia. Però, pel que em dius, sembla que he de prestar més atenció a aquestes coses."
El comerciant es va quedar repensant mentalment tot el que li havia dit el seu fill i ho va comentar amb la seva esposa. Després d'haver-ho pensat, es van dir: "Nosaltres no tenim cap tipus d'estudi ni preparació. En canvi, el nostre fill ha estudiat a la universitat, llegeix el diari, escolta la ràdio, veu la televisió. Ell sap el que està dient. Haurem de fer alguns canvis en el negoci." El primer que van fer va ser rebaixar costos. Per això van suprimir els cartells publicitaris de les carreteres properes i van apagar el rètol lluminós del local. D'aquesta manera, aconseguiren estalviar en publicitat i en energia. Immediatament, l'afluència de clients va començar a baixar. La disminució de clients va fer baixar les vendes i van començar a disminuir els ingressos. Això els va dur a pensar que havien de cessar amb el lloguer del terreny que usaven com a aparcament, el que va complicar molt l'arribada dels seus clients a l'establiment. També van decidir canviar alguns proveïdors per a altres més econòmics, encara que això signifiqués baixar la qualitat dels seus productes. Va realitzar després altres canvis i al cap de poc temps les ventes van anar disminuint dramàticament fins a arribar a un nivell amb prou feines rendible. Llavors va dir al seu fill, amb un to de tristesa: "Fill, tu tenies raó. Veritablement estem patint una gran crisi." En la nostra experiència personal, podem estar vivint una situació semblant. Les nostres relacions amb els altres són estupendes, estem contents, vivim feliços i la nostra relació amb Déu és bona. Un dia vam començar a pensar que Déu no és tan bo com estàvem pensant fins ara, que els altres no ens volen com havíem cregut, que la feina no és tan convenient com veníem pensant, que la nostra dona no s'arregla tant com feia abans, que els nostres fills ens comencen a menysprear i que Déu sembla que s'han anat de vacances per no tornar. Llavors, deixem de saludar els nostres veïns, realitzem el treball amb desgana, deixem d'abraçar la nostra esposa de manera efusiva, de besar els nostres fills quan arribem a casa, deixem de pregar a Déu, fins que entrem en una situació de crisi i desànim. En moments en què ens sembla que la crisi entra a la nostra vida i que les coses no són com abans o com venen sent fins ara, ens cal acudir a un conseller al que mai li fallen les opinions, que està per sobre de qualsevol crisi, que coneix la fi des del principi, que pot donar-nos la solució adequada al nostre estat d'ànim. La Bíblia ens diu que el Senyor sempre és a prop de tots els que el busquen amb sinceritat i afegeix que podem confiar en Déu per sempre perquè en ell està la fortalesa dels segles. Amic, Déu vol que siguem prosperats en tot. Desitja donar-nos el seu consell i també la seva ajuda. Només ens demana que confiem en ell. T'animes a fer la prova de confiar en qui va fer el món i tot el que hi ha en ell? Segur que et pot ajudar, perquè per a Déu no hi ha res impossible. Si vols saber més del que acabem de veure, t'invito a entrar a la web quecurso.es. I si desitges compartir les teves inquietuds amb nosaltres, pots escriure'ns a hola@hopmedia.es. Trobaràs el Déu que pot donar-te consol i un futur millor. No oblidis que per a Déu tot és possible. T'espero en el proper programa. Fins aviat.